L'expectació era màxima per rebre la plaça de cort als 140 lots que, després de 30 anys de tradició, protagonitzen la típica desfilada amb motiu d'una de les festes més importants de Suècia, Santa Llúcia, que dia 13 de desembre du la llum del solstici d'hivern per allunyar les llargues nits hivernals. Són infants amb edats compreses entre els 5 i els 18 anys i cantaren Nadales en 4 idiomes. Lo hemos mamado, que es la guardería, el colegio, de todos los sitios. Realmente, yo estaba hablando del camino, es que no me acuerdo, pero importante es. Añoramos nuestra tierra, es muy importante por esto, la nostalgia. A la vegada, aquesta tradició sueca es combina amb els dolços típics del país. Los bollos de azafrán y luego los bollos de canela, que es para todo el año. I el vi calent. Això és un invent meravellós dels escandinaus, és un vi calent, no sé exactament què dur, no vull saber, se diu glock. I du fruits secs, du panses i sembla com una mena de moscatell, però calent. Està molt bo. Podem anar a provar-ho, no, Juanma? Sí. A nit es va fer la 30a edició d'aquesta celebració sueca que va començar a celebrar-se l'any 1985 amb només 15 infants que hi desfilaven.